Bon dia a tots, avui farem un tutorial de set puzzle. Entrarem a set puzzle, aleshores anem a registrar i veurem que som un professor, iniciar la sessió en Google, posem la nostra compte, perfecte, això és opcional per tant res, acceptem les condicions de servei, creem un compte. Aquí ens demana el nostre nom de la nostra escola, per tant posarem aquesta inventada, vale? Ens demana un grau, posarem, no sé què és, per exemple, una assignatura, les matemàtiques, per exemple, vale. I ara que tenim el nostre compte creat, anem a afegir un contingut, vale? Creem un vídeo, ara cercam el nostre vídeo, posem YouTube, posarem qualsevol, Ramon Llull, per exemple, vale? I triarem el primer vídeo. Vale, aquí tenim el nostre vídeo, vale? I aquí baix posa editar, clicam, vale? I ara ens dona l'opció de triar vídeo. Vida coetània. I Però nosaltres volem, vale? fins als 30 anys. Vale? Desfem, destruirem, tal, vale? Ara, anem a preguntes, vale? Nosaltres no hem fet cap canvi. I tenim tres opcions. Pregunta de selecció múltiple, on tenim per posar en negret, en cursiva, subratllat, superíndex, subíndex, per posar un enllaç, una fotografia i fins i tot una equació, posem qualsevol pregunta, vale? Aquí tenim les mateixes opcions, qualsevol resposta incorrecta, direm que aquesta és incorrecta i a més n'hi afegirem una altra, vale? I també que és incorrecta, vale? Deixem. I el... En aquest minut, vale? Només que no posar en aquest minut. En aquest cas posarem una pregunta oberta. Fem la pregunta i crucificat. Aquí posarem una nota. Vale? Les mateixes opcions podem escriure qualsevol cosa i fins i tot la podem gravar nosaltres en la nostra veu. Vale? I ara tenim posat les tres opcions. Quan hem fet les nostres opcions, clicam acabar i aquí baix posem si ens falta alguna cosa podem editar i si veieu volem entregar, assignar, aquí, perfecte, posem data de naixement. Aquí si volem que se puguin saltar el vídeo de pregunta en pregunta, aquí si volem prohibir les aplicacions mòbils, anem aquí ens demana si volem fer-ho directament des de set puzzle, aleshores posaríem el nom de la classe i una descripció, és opcional. Nosaltres triarem Google Classroom, l'opció de Google Classroom, vale? Acceptem aquí i li donem a continuar. Esperem un poc, si no funciona. Que no ha funcionat. I tornem a clicar. Ara ha funcionat, perfecte. Acceptem tot això. Donem-nos un grau, una assignatura, poden ser qualsevol. Vale. Clicam aquí, després assignar. Vale. Aleshores, ara aquí anem a publicar a Google Classroom el nostre treball.
I ara sí anem a Google Classroom. Anem a Google Classroom. Toqui va aquí el nostre darrer... ningú l'ha fet. Per tant, fins aquí el nostre vídeo tutorial. Espero que us hagi servit. Moltes gràcies. Adeu.